En primer lloc, voldríem agrair que els organitzadors ens hagin triat com a lloc d'aquest col·loqui de les comarques gironines del futbol de primera. Un acte que com a regidor d'esports pues, m'agrada profundament i posa en valor totes les entitats esportives de Salt. I no només això, sinó que fa el que el passat treballa en el present i ens obre el futur a tot el que vulguem explicar. El llibre 114, 90 anys de gironins a primera divisió, elaborat per Josep Papi Guardiola i Jordi Agustí, doncs és un recull de la història i dades, estadístiques i personalització, un llibre perfectament editat, maco de tenir. Voldria també agrair a la família d'en Cuta la seva presència i donar-vos un especial calor del poble, tot el que ha representat. I sense més, tres futbolistes, exfutbolistes o quasi, i que ens podem aportar una visió immensa del que representa sortir des de baix i pujar, i perseverar. I donant-nos un missatge pel futbol base del poble. També, moltes gràcies. Endavant amb el col·loqui, sisplau. Bé, bona nit. D'entrada, gràcies per ser avui aquí, en aquesta primera xerrada post-presentació del 114. Ja vam dir que fèiem vam fer en Jordi el llibre del 114 gironins que han jugat a primera divisió fins al 30 de juny de la temporada passada, ja n'hi ha algun més, per tant, algú quan faci els 90 anys des del 91 fins al 180 ja els resumirà, però ja n'hi ha algun més. D'entrada, dir-vos que avui havíem de ser quatre aquí asseguts, com que no hi havia prou lloc, n'hem desestimat un i ja està. No. Ahir em va trucar en Dani Cabeça, no sé si plorant o gaire bé, i em va dir, la meva filla tenia Covid, hem anat al cap, i me'n vaig a casa fins diumenge amb la meva dona. He dit que, amb molta pesada en Dani no pot ser aquí, li sap molt greu amb ell, i sobretot ens sap molt greu amb nosaltres, perquè sé que les ganes que tenia avui de ser aquí, de reunir-se amb ells i de parlar d'en Curta, no? Curiosament, avui parlem d'en Curta a Salt, al seu poble, que és on no va néixer. O sigui, hi ha quatre saltencs que han jugat a primera divisió, un encara està en actiu, el Lleida, l'altre es pensa que encara juga, perquè abans d'ahir ho feia, en Javi segueix com sempre, perquè cada divendres segueix fent els seus partits, i en Dani doncs, sempre està mirant i mirant futbol. Parlem d'en Curta, perquè avui, 22 de febrer de 2022, avui en Curta faria 100 anys, si fos de dir. Ja sabeu que se'n va anar el 97, en 75, si no m'erro, però avui faria 100 anys. I nosaltres hem batejat, titulat aquesta xerrada, el primer gran referent del futbol gironí. I som aquí davant de vosaltres per demostrar-vos que realment és el primer gran referent del futbol gironí. I si permeteu, començaré a fer servir les pissarres, que són aquí, per demostrar això. Hi ha un tal Miquel Soler que va jugar 12 temporades a primera divisió. Hi ha un tal Delfí Geli que és el segon, perdó, 20 temporades a primera divisió. Hi ha un tal Delfí Geli que va jugar 12 temporades a primera divisió. Hi ha un tal Josep Parra, us sona Josep Parra? De Blanes, de Blanes. De Blanes, de l'Espanyol. Hi ha un tal Josep Parra, que va jugar 12 temporades a primera divisió. Hi ha un tal Francesc Arnau, que vam perdre fa poc, malauradament, que va jugar 12 temporades a primera divisió. Llavors hi ha un tal Josep Puig Curta, que n'hi va jugar 11. I per darrere, venen un tal Martí Vergés, que va jugar 10 temporades, igual que en Fontàs, de Banyoles, que encara està en actiu als Estats Units. Però ja ho explico.
Doncs perquè serà important saber aquestes coses. En Cortera, el 27è jugador gironí que va arribar a primera divisió. Ja sabeu que la primera divisió comença a funcionar a la temporada 28-29, 1928-1929, s'atura per la guerra el 36, es torna a reprendre després de la guerra el 39, i entre aquest període abans de la guerra i els anys posteriors a la guerra, fins al 42, arriba en Josep Puig Curta, a primera divisió, i juguen un total de 26 jugadors. Ell és el 27. I al seu costat hi va un nom propi, que és el de Jaume Elias. Algú sap qui és Jaume Elias? També era defensa, no? També era defensa, sí senyor. Jaume Elias és un barceloní nascut el 1919 i finat el 1977, que va formar durant diverses temporades la parella de central, la parella de defensa, que llavors jugaven dos, correcte, que era Curta Elias. Després veurem més coses, però ara seria bo que en Jordi ens expliqués més detingudament qui era Josep Puig Curta i qui són els tres personatges que avui ens parlaran d'en Curta i de què vol dir jugar 10 anys, 11 anys, 11 temporades a primera divisió i fer-ho amb un mateix equip. Jordi. Primer cop, gràcies a tots per haver vingut. Com suposo que tots sabeu, Curta no era el seu nom, sinó que era el seu sobrenom, no? El seu nom era Puig. Va néixer el 22 de febrer del 1922, concretament avui, fa 100 anys del seu naixement. Va néixer a Sant Martí de Llémena, però de molt petit va venir a viure amb la seva família d'artista. Com una curiositat, el sobrenom de Curta, en una revista de l'època que ell jugava, que era la Pizzen, deia que el seu nom venia perquè quan jugava per aquí Salt, doncs li agradava fer passades llargues i l'ofició li deia no, passa la curta, passa la curta. Però això n'és veritat. Però això va sortir en una revista i per això explico la curiositat, no? El tema és perquè hi havia una casa que tenia cap curta i per això li va ser la seva via. Exacte. Va ser un dels primers referents de futbol gironí, com ha dit en Papi. En aquella època podíem parlar de Domènec Balmanya, de Conrad Portes, que va ser primer internacional de Fundació de Girona, Llatre de Floret, doncs tota aquesta gent va ser els primers referents a la futbol gironí a la Lliga Estatal. Com també ha dit, en aquella època era una època on es donava molt importància a l'atac, jugava només amb dos defenses i ara era una defensa molt fiable. Curta va començar jugant a joc com a cross, el com a cross va passar al salt i del salt a l'escala. Llavors, amb 18 anys, que era l'any 1940, va fitxar pel Girona. El Girona en aquella època jugava a la segona divisió i ell, doncs, el bon nivell que va demostrar el va portar fins a pel Barça. Va debutar amb el Barça amb 20 anys, concretament amb un partit contra el Real Madrid, que va perdre 3-0, però clar, el Barça va estar, el que hem comentat, 11 temporades al Barça. Aquestes 11 temporades va jugar amb 170 partits, 179 dels quals a primera divisió, i també m'agrada parlar d'aquella època perquè el tema és que aquests partits que va jugar el va jugar gairebé tots sencers, perquè no es podien fer canvis, no hi havia targetes, i per tant, només va ser un dia que ho van expulsar. Però tots els altres, 178 partits restants, el va jugar complet, els 90 gols. Durant aquest temps va fer un gol i va guanyar 11 títols. Dintre aquests títols va guanyar Lligues de la Lliga Espanyola, va guanyar Copa del Generalíssim, va guanyar Copa de Ties, i després va guanyar dos títols, que potser són més desconeguts, que són la Copa de Duarte i també la Copa de l'Argentina, que eren les predecessores de la Supercopa d'Espanya. Els dos últims anys que va jugar al Barça va tenir protagonisme degut a l'edat, inclús va estar a la temporada 5 al Sabadell, i llavors es va retirar quan tenia 31 anys l'any 1953. Va ser que es va ser internacional amb el selecció espanyol i 5 vegades amb el selecció catalana. Això és una mica la biografia de Curta. I el que dèiem, avui parlarem de Curta amb 3 saltencs que també han jugat a primera divisió. Tenim aquí amb el Figeli, amb Pito Goma de Bany i amb Dani Toribio. També hi haurà Dani Camejas, però bé, com ha explicat en Pati, malauradament el propi no ho va ser aquí. Presentar-nos també l'equip de la trajectòria de Calgut, del Figeli, crec que poques presentacions falten, com diu que ja el coneixeu, ha jugat 345 partits de primera divisió. És el segon, com dèiem, el segon futbolista de la província de Girona que ha jugat més partits. Només l'ha superat un gol xic, que és Miguel Soler, que n'ha jugat 504. En Delfí ha jugat 12 temporades de primera divisió, ha marcat 23 gols
i bé, la seva carrera va començar també aquí al Coma Clos, després ja va passar a Osilana, amb 17 anys va jugar amb el primer, va debutar amb el primer equip, va estar durant 3 temporades, i aquelles èpoques crec que era un davanter molt ràpid, no? Que va fer que en 20 anys, en la temporada del 90, i fes pel Barça per jugar amb el seu filial, amb el Barça Atlètic, va jugar davanter. Inclús aquesta primera temporada va permetre debutar amb el primer equip, molt poc a Barcelona. Després d'aquesta temporada va fitxar per l'Albacete, que estava a primera divisió, estava entrenat per Benito Flora, i allà Benito Flora va ser que el va reconvertir de davanter a lateral. L'Albacete va estar 3 temporades, va amb molt de protagonisme, i inclús va anar 3 vegades convocat amb el seu espanyol quan jugava amb l'Albacete. De fet, si no m'equivoco, és l'únic jugador de l'Albacete que està convocat per l'Albacete espanyol. Després de l'Albacete, 23 anys, fins a l'Atlètic de Madrid, i està 5 temporades. Entre elles doncs, va formar part de l'equip que va guanyar el famós doblat de l'Atlètic de Madrid, el temporada 96. Quan surt de l'Atlètic, torna a l'Albacete, és una temporada segona divisió, i llavors doncs, se'n torna fins a l'Alavés a primera, on està 3 temporades, i inclús durant aquesta època de l'Alavés, arriba una final de la Copa del Barça, que suposo que recordareu, que bueno, van perdre la pròrroga contra el Liverpool 5-4. Ja amb 34 anys torna al Girona, segona B, que juga allà 2 temporades, amb el mal gust, deixem-ho, de baixar a tercera divisió l'última temporada, quan es retira amb 36 anys. Pitu com a davall, Pitu és el saltenc que ha jugat menys partits de primera divisió, concretament ha jugat un i 28 minuts amb el Barça. Però molt important, aquest partit. Molt important. Amb el Barça, un partit contra l'Atlètic de Bilbao, temporada 2005-2006. Vale. Pitu comença aquí a les Dominiques de Pissau, llavors fitxa pel Bilbao, on hi està fins als 13 anys, i després fitxa amb el Barça. Amb el Barça ens va posar categories fins a arribar a jugar amb el Barça B. Amb el Barça B a la temporada 2005-2006, a segona B, ja li permet jugar aquest partit per primera divisió que estàvem comentant. I a la segona temporada surt seguit al Girona. Van jugar la temporada de tercera divisió, amb molt de protagonisme, marca 14 gols amb el Girona, puja a segona B, i això veu les coses ja per un equip de segona divisió. Fixa per les Palmes, on hi està dues temporades. Allà no és titular indiscutible, inclús acaba sortint o acabar una temporada, una mitja temporada de segona B, i comença unes temporades de segona B, començant primer per una temporada a Badalona, dos a l'Hospitalet, i llavors ja arriba a Llagostera, on tots relacionem molt amb Pitu, no? Està 4 temporades d'aquell any seguides, dos a segona divisió B, dos a segona A, doncs deixen els cens, com els descens de Llagostera de segona B a segona A, la temporada 13-14, i després de les dues de segona A, l'equip passa a segona B, Pitu vol provar l'experiència a l'estranger, va jugar a la Superliga d'Índia, al Tium City, o si ho dic malament, corregeix-me el Pitu. Sí, allà jugo 6 mesos, que és el que duu la lliga d'allà, però li permet provar aquesta experiència, que després ens explicarà i que suposo que és molt gratificant. Torna allò vostè a la temporada 2016, i llavors hi està fins al 2021. El 2021 retira, l'última del qual pateix una lesió i juga menys protagonista en aquesta última temporada. I retira amb 37 o 38 anys, no? 37 anys. Dani Toribio. Dani Toribio va jugar 21 partits de primera divisió amb el Màlaga, la temporada 2009-2010. Ell comença les categories del Barça, va pujar en categories fins a arribar amb el Barça B, la temporada 2006-2007. Inclús aquell any amb el Barça B i tercera divisió, debuta amb el primer equip del Barça, un partit de Copa Catalunya contra el Girona, concretament. I la següent temporada surt cedit al Terrassa. El Terrassa és una temporada segona B, fa una temporada molt bona i fitxa pel Màlaga. En principi per jugar amb el seu filial, però la bona temporada que fa el permet quedar-se amb el primer equip. Durant aquella temporada, que és el 2009-2010, juga 21 partits quan tenia 21 anys amb el Màlaga. La següent temporada, el Màlaga el cedeix a la Ponferradina a segona divisió, i allà comença una etapa de 10 temporades seguides de segona A, que té molt de mèrit. El primer any amb la Ponfe baixen a segona B, que estava cedit des de Tintor del Màlaga, llavors fitxa pel Villarreal per jugar amb un filial que també estava a segona B. Amb el Villarreal, B, tornen a baixar, però aquell any coincideix que el primer equip del Villarreal també va ser el primer de segona divisió, i ell es queda amb el primer equip del Villarreal per jugar a segona divisió.
no és tot l'any possible i acaba sortint al mercat d'hivern, direcció a Múrcia. A Múrcia està en la temporada de mitja, en tota la segona temporada fan el play-off per pujar a la primera divisió, que no aconsegueixen l'ascens, i llavors el Múrcia ha descendit administrativament. Després el Múrcia va a la temporada de l'Alavés, de l'Alavés quatre temporades a l'Alcorcón, i de l'Alcorcón una temporada de Santander, tot això són individuals. Això li permet jugar 303 partits de segona A. De fet, és el segon gironí amb més partits de segona A, més superat per l'últim Albert Lorca, que n'ha jugat 424. Sortint de l'Alcorcón Santander, se'n va a una Copa Pistoll, que és l'Extremadura, que juga a segona B, i està en la temporada i mitja, i aquest mercat d'hivern, per problemes del club d'endeutaments i tal, surt a Lleida, que és on encara està jugant i està jugant en actiu a la segona federació. De fet, és el futbolista encara, dels que han jugat a la primera lliga, encara segueix en actiu. I per últim, el que es deia, hi hauria d'haver-hi Dani Cabezas, que malauradament no ha pogut venir, però Dani Cabezas va jugar 16 partits de primera divisió entre el València i l'Espanyol. Dani també va començar el Comacross i el Comacross va saltar al salt. Concretament, els mateixos passos que va fer Curta al principi de la seva carrera. Llavors, quan estava al salt, doncs ja destacava com un gran central de lliure que va fer que amb 17 anys ho fixés a la València, juntament amb dos jugadors més del salt. Aquell any, tres jugadors del salt van anar a València, que eren en Manel Ferro i Manel Silla. Tots tres van anar a jugar amb el filial, l'únic que va arribar al primer equip amb Lliga va ser Dani Cabezas, van començar el filial, Dani Cabezas inclús va estar una temporada seguit de Montinyent, i a la temporada 78-79, debuta amb el primer equip del València, sigui membre del filial, i la temporada següent comença a titular amb el primer equip, comença a titular la Lliga, comença a titular a la Recopa, que era jugada a la Recopa d'Europa, amb la mala sort que a l'octubre es pateix amb un entrenament una lesió de gravetat que es va trencar a tibia i peroné. Aquesta lesió va fer estar dos anys de baixa, quatre operacions, i quan va tornar no va tornar a recuperar el nivell que tenia abans de la lesió. Això va fer el 82, l'any 82 va fitxar per l'Espanyol, però l'Espanyol tampoc va poder, a l'altre exemple, no van poder recuperar el bon estat que estava abans. Això va fer que va decidir retirar-se del club professional a 27 anys, i un cop retirat encara, doncs mira, van quedar ganes de jugar un any amb el Girona, la temporada 84-85, de nou les lesions no van respectar, i finalment sí que va estar el Sant Gregori, que va jugar 6 temporades, i allà sí que va poder disfrutar el futbol fins a l'any 91, que el va deixar definitivament, no? Bé, amb tots ells, doncs, així tenim una mica d'obligació de la seva carrera de cada un. Com veiem tots, només el fet de poder arribar a primera divisió ja és un mèrit brutal, perquè molt pocs jugadors arriben, però inclús podeu veure que encara que hi hagin jugat com en Pit un partit o en Dani 20 partits, tots ells han fet unes carreres brutals, no? En segona segona que són un futbol ja d'un nivell i d'un mèrit brutal, doncs tots. Bé, molt de mèrit i moltes felicitats per la carrera que hi ha de vosaltres. Doncs amb els tres figures parlarem una mica de Curta. Deixeu-me que us relacioni també una mica el per què Curta és la primera gran referència de futbol gironí. Quan sortim d'aquí decidirem si ho és o no ho és. Bé, com és el temps, notem que no serà el que vull dir. Futbol en color, futbol en color, futbol en color, futbol en color. Futbol en blanc i negre, futbol en blanc i negre. Sí? Josep Parra, com dèiem abans, ha jugat 12 temporades a la primera divisió, un total de 216 partits, des del 47 fins al 59. Ha estat 7 vegades internacional, no té títols, però va jugar un Mundial. Va jugar al Mundial de 1950 al Brasil, on va ser inclòs a l'11 inicial i on va ser declarat el millor central d'aquell Mundial. Aquest és Josep Parra, un figura. En Curta, que vindria darrere,
Juga les 11 temporades que hem explicat, un total de 179 partits des del 42 fins al 53, és 3 vegades internacional, té 12 títols, que són 5 lligues, 2 copes llatines, que és la competició, com deia abans, europea, que començava a reunir els millors de França, Espanya, Portugal i Itàlia. Té 2 copes Eva Duarte, que és la Supercopa, el millor de la Lliga i el millor de la Copa. Per tant, 5-7 i 2-9. Té 3 copes del Generalíssim. Per tant, ja estem a 12. I té una Copa d'Or Argentina, que no és massa, diríem, reconeguda, però que la té. Aquest és en culte. Sí. En Vergés juga 10 temporades, des del 56 fins al 66, fa 189 partits, és 11 vegades internacional, guanya 8 títols i, a l'igual que en Parra, juga un Mundial. Concretament, el de 1962 a Xile. Què passa? Que en Parra juga més partits que cap dels altres dos. Que aquests dos tenen un Mundial i en Curta no. Però en Curta té títols i aquests dos no. I a partir d'aquí, aquest és el que més partits, aquest és el que segon i en Curta és el tercer. Què igualaria això si fos el cas? D'entrada, ser central d'un Barça que guanyava lligues, copes i que al final de la carrera d'en Curta és el Barça de les 5 copes, després en parlarem. Però hi ha el Mundial del 1930, el del 34 i el del 38. Però no hi ha el del 42 i el del 46, perquè hi ha la Segona Guerra Mundial, que és just l'època que en Curta és titular indiscutible al Barça. Per tant, podem pensar, jo faig una pregunta que no té resposta, si hagués hagut Mundial el 42 i el 45, el central titular del Barça que guanya lligues, copes a Eva Duarte, etc., hagués anat al Mundial? No ho sabem, però hi ha sigut el central del Barça. Si el central del Barça ara, Piqué, el Barça estigués guanyant tot i hagués un Mundial, difícilment hi hauria un central d'un altre equip si el central del Barça dona la condició de titular en aquest sentit. Què passa més enllà d'això? Per conèixer Curta. Curta arriba a la 42-43 i es troba Domènech Balmanya i es troba César i es troba Escolà i es troba Gonzalo III i es troba Miró. La 43-44 hi ha Rafael Casamor, que és un blanenc que també juga al Barça una temporada. La 44-45 s'hi afegeix Gonzalo II, que ja havíem tingut aquí el tercer, i aquí hi ha Gonzalo II. La 45-46 s'hi afegeix Gonzalo I. Per tant, hi ha tots tres Gonzalos al seu costat, que són figures de l'època en aquell moment. A la 46-47 apareix Besora i ja hi havia, com hem dit aquí dalt, César. La 47-48 entra un altre nom propi, el vestidor d'en Curta, que és Ramallets. No són els Ramallets, no? De l'època, un figura. La 48-49 fins a la 50, bueno, per anar fent, teníem l'equip fet. Però a la 50-51, atenció als gironins, apareix un tal Emilio Aldecoa. Un lliçon a Emilio Aldecoa, segon entrenador del Girona, a l'estadi de Montilivi després de Martín Vences. Quan s'inaugura Montilivi a Martín Vences, quan marxa Martín Vences ve Aldecoa. I apareix també
Gustau Biosca. Hi apareix Manchón. Hi apareix, atenció al nom, Ladislau Cubava. A la 51-52, penúltima temporada, hi ha Joaquim Bruguer, un banyolí, que també farà carrer del Barça durant moltes temporades i que és la xarnera mancurta. Quan un és a punt de sortir, l'altre acaba d'entrar. Aquesta mateixa temporada apareix un tal Moreno. I a la 52-53, aquí hi ha un festival de por, amb ramallets, amb un estol de figures espectacular, que és l'època que Joan Manel Serrat immortalitza amb la cançó de Besora, Besora, César, Cubala, Moreno i Manchón. Doncs aquests són els companys de Curta a la seva etapa final, però els va incorporant en el transcurs de la seva carrera esportiva. I ell, com a central titular, excepció dels dos últims anys que ja perd bastant protagonisme. Arribats aquí, un home que ha jugat 12 temporades a primera divisió, però que no ho ha fet el mateix aquí, que no vol dir que sigui ni millor ni pitjor, no ho ha fet el millor aquí, jo li preguntaria a Manuel Figueri què vol dir jugar 11 temporades amb un mateix equip com el Barça en una època com aquesta. Bona tarda. Primer de tot, situació molt difícil i vol dir que jugant a un equip del nivell del Barça sempre has d'estar en un estat de físic i futbolístic molt alt, perquè pots explicar-nos els noms que tens al cantó, t'ajuden a jugar molt bé, perquè com millors companys tens, millor jugues, és més fàcil de jugar, però a vegades és més difícil jugar, tu, tenir protagonisme. I també en Dani ens podria explicar com difícil que és jugar 11 anys de primera divisió, perquè quan començava, un dia, un segon, un entreno, no va poder jugar mai més de futbol, perquè per intentar jugar, no va anar com a aconseguir el nivell, no? Per tant, quan jugues equips que juguen diumenge, dimecres, diumenge, dimecres, és molt difícil mantenir sempre una estabilitat, mantenir una línia de joc i mantenir l'avió, ser capaç d'estar concentrat i tenir un alt nivell cada partit, que estàs obligat a guanyar, no vas a portar el pes al partit, que cada dia t'has de superar i que estàs en el focus dels millors jugadors. I quan estàs també, una cosa que em vaig donar compte quan a primer nivell, que un any tens un entrenador que té una filosofia, l'altre any té un entrenador que té totalment una altra filosofia, el tercer any té un altre entrenador que té una altra filosofia, jugant tots, és molt difícil, perquè quan li agrada jugar a l'atac vol que el central tregui la pilota. El que li agrada jugar en defensa vol que la pengi a dalt de tot. No? Per tant, és molt complicat, és difícil i és un estat, sobretot mental, que hi ha molts jugadors que són incapaços de quan arriben a equips grans o a jugar davant de molta gent, és molt difícil ser capaços de concentrar-se i de reduir al màxim nivell. I tu que has compartit molts vestidors amb les teves 12 temporades, ho dic bé, molts vestidors i moltes figures, per exemple la del doblet de l'Atlètic de Madrid, el 95, entre altres Simeone, Pantic, jugadors de gran valor. Què vol dir per un tio de salt, Curta o Gerri, tenia ell? Sí, clar, no rigueu, és que al final ets tot un vestidor de salt. Jo també, I diu en Kiko Narváez, diu, i a dónde está esto? Kiko Narváez, a la puta. Al final, les coses van vinguent a poc a poc, no? Jo quan jugava aquí, per esforçar el salt, per esforçar el comandor, primer de tot, que abans era molt diferent, no teníem tant a prop, però el futbol, la televisió i tot, i jo per mi, però en Girona ja semblava que seguia sempre el Girona, la família era sòcia del Girona i anàvem sempre al Girona. Quan anava al Girona el podies veure aquí, molt a prop, podies anar a Lluís, no? Podies anar a Calella, podies anar a Banyoles, podies anar al Girona i el seguíem. I em semblava jugar al Girona com
Mèxic, i ho vaig aconseguir, i al final hi vas trobant. I al final és una mica... Has de fer la teva feina, ficar-hi una mica creure que pots estar entre ells. És una mica el que et deia, no? Quan millors jugadors te vas trobant, més fàcil és jugar. Tinc la dificultat que és jugar contra grans rivals davant, però quan tens més jugadors... Jo me'n recordava que, per exemple, quan ell de Madrid que parlaves ara, no? Caminero, que podia jugar per davant meu, jo li donava la pilota i el doblava i ell m'afectava. Ja s'espavilava. Jo li donava la pilota, doblava i me la donava, i me la donava amb avantatge, no? Talent, qualitat, saber girar-se i ficar-te la pilota. No sé, per exemple, el Quico, perquè la pilota t'aixivava i sabia que t'havies de ficar la pilota. Perquè era molt fàcil, com ell entra en el futbol, i on tu tenies que ficar la pilota, no? El jugador, el millor és que jugava amb el Quico ara. Parlen de Simeone, Simeone és un jugador molt competitiu, un cara de lluita, d'esperit d'equip, però clar, talents, parlem de Quico, parlem de Caminero, aquests són jugadors de talent. Per tant, bueno, tu al final fas el que t'agrada, disfrutes, estàs en jugues els millors estadis, amb els millors ambients, no? I al final és ficar-t'hi, anar-hi endavant i intentar, jo sé, cada dia progressar, ser millor, intentar cuidar-te, és primordial. És una vida mentalitzada i focalitzada en el futbol i que tot, vida del món del futbol. A la que te desvies d'aquí, no hi hagi televisió, jugues per 4 anys, no jugues per 4 anys i es veu jugadors que baixen de rendiment i ara s'ha de buscar que els professionals es cuiden molt, cada vegada tenen molts avantatges, són capaços de sobrenar la seva carrera. I per tant és focalitzar-te molt, treballar molt, estar centrat en la teva feina, si no, ho porta per la ràpida. En Delfí Lai del Doblet va coincidir amb un altre gironí, que és Roberto Fresnedo, s'ha de fet nascut a Toledo, però que ve de Girona molt petit i per tant en el llibre el considerem gironí perquè es va criar aquí des de ben petit. En Pitu juga, com hem dit, com ha explicat en Jordi, un partit de primera divisió, l'últim partit de Lliga, amb en Fran Rijker a la banqueta, el Barça ja havia guanyat la Lliga, anaven al camp de l'Atlètic Club, no hi havia ni res a guanyar ni res a perdre, perquè el que s'havia de guanyar ja s'havia guanyat, i Rijker s'endú jovenets. Hem explicat que en Curta coincideixen amb Almanya el primer any, coincideixen amb Casamor el segon i coincideixen amb Rodríguez el tercer. Al final, perdó, com a tercer gironí, és a dir, coincideixen diversos gironins. En Pitu juga 28 minuts aquell dia al camp de l'Atlètic Club, que m'imagino l'emoció, que heu vist aquella foto que corre, bueno, una foto és el més famós del món mundial, amb en Pitu, un jovent guerrero, és molt clar, és un guerrero, eh? I aquell dia juga 28 minuts i Ramon Masó, que també és gironí, en juga 9 al final del partit, però és que a més, aquell dia juga Albert Jorquera, el de porter titular, que sabeu que Albert Jorquera és el paradigma del món del futbol. Com que és amic meu, puc dir-ho, i és que no, vull dir, puc dir-ho. És un fenomen. O sigui, un tio que ha jugat 8 temporades al Barça, 7 partits i ha guanyat 6 títols. Vull dir, això no hi ha ningú més que hi hagi. 8 temporades, 7 partits, 6 títols. I si li dius, dius sí, i a la bona època. I ja està, vull dir, és així. Però vaja, aquell dia, festival de saltencs a Sant Mamés, al vell Sant Mamés, amb en Pitu. Pitu. Sí. Festival amb en Ramon, tu que veniu de baix, i vostè que hi ha dalt, no sé quina comunió teniu de tots tres. No, comunió molt bona. I sí, és l'any també que el Barça guanya la Champions de París, la marca Samadeto i Belletti després, per remuntar a l'Arsenal. A mi guanyar la Champions, a mi guanyar la Lliga, ja no faltava res més. Només faltava que Samuel Eto'o fos pichichi de la temporada. Li faltava un gol, llavors Pelé em va dir al partit que juguessin només per ell, que no li dava el gol, i els 15 minuts va fer el gol. I ja va desaparèixer de tot el partit. Va passar la seva vacança de tres. Però sí, va ser un partit molt emocionant. Jo aquella temporada vaig estar jugant amb el Barça B, però entrenant amb el primer equip,
anava a cavall sempre. Vaig fer dos gires al Japó, una a Xina, a Dinamarca, una altra a prova de Carrans, de Cali. Bueno, vaig voltar bastant amb aquest equip, diria, bueno, que en aquell moment era el millor equip del món. Ronaldinhos, Etos, Decos, Nilsson, Leo Messi ja estava apareixent des d'allà. Bueno, era el millor equip del món. I a tot arreu on anàvem, doncs, causava sensació d'aquí. Vale. Portàvem sempre que ens faltava de res. I aquell partit en especial, doncs sí. Frank Rijkaard em va donar l'oportunitat, se li havia comptat molt a mi, i era un partit que no s'hi jugaven res, portàvem més a mi, a Ramon Masó, crec també Paco Montañés, que deia també estava del Barça bé, un quan més, i quan era al final doncs va deixar de votar, va donar com aquest premi de poder votar per aquella divisió. I bueno, jo, encara que sigui un partit, em sento doncs, molt content d'haver-ho pogut jugar. Ho imagino jo els jugadors que porten tota temporada. Això volia preguntar, quan acabessis amb això anava a dir, tu jugues 28 minuts, imagina per un moment fes l'exercici, no? I dius, sóc en curta, en jugo 179 i 11 temporades seguides. Estaries avui aquí? Haguessis no, tingut a la nostra imitació. No t'ha quedat aixequem a la porta. No, és una cosa increïble. Ja costa molt arribar-hi, com es diu sempre, costa molt arribar. Mantenir-se encara és molt més difícil, com ha dit el meu fill abans. I mantenir-te el nivell de l'Eri és impressionant, és dues temporades, o sigui, és algú, bueno, a l'abast només de molt pocs jugadors. Per tant, és de reconèixer tot el camp que ets. Curiosament, jo volia dir-te també, quan jo tenia, quan, a modo d'anècdota només, jo en curta no l'he pogut veure jugar mai, però devia tenir 10 o 11 anys, perquè un pare tallant poden corregir, 10 o 11 anys, va venir en curta aquí a Salt, amb en Kubala, amb Bios, etc., a través del Fili Fernández, bueno, vaig poder al camp del Salt i van fer com una tertúlia o així i vaig poder estar amb ells i vaig entrar també a la partida i van preguntar alguna cosa. I és el moment que he pogut estar amb en Curta, en aquest moment. Volia recordar-ho molt de ell, tot també. Després aneu-vos preparant família, perquè us farem alguna pregunta del Curta de casa, no? De pare, família, una cosa que haurem d'explicar. En Dani, com hem dit, ha jugat una temporada, una vintena de partits, i no ho ha fet el Barça, com en Geli o com en Pitu, ja hi ha més llocs, ho ha fet a Màlaga. Que això no sé, Dani, si serveix per treure's una mica la pressió de debutar lluny de casa, de jugar lluny de casa, és a dir, no jugar al Barça i l'Espanyol, que sembla que des d'aquí tothom et veu a la finestra. Molt bé, a tots, bona tarda a tothom. Bueno, pressió no, jo crec que vaig sortir molt petit de camp, als 14 anys, i el moment que debutes la primera és com gràcies a mon pare, que he de dir que mai m'ha posat una pressió sobre, i com veig ara que les pares criden els nens, la posició... Això passa. Jo crec que sí. I clar, i ara, pues, quan sempre soc molt agraït amb el pare, perquè mai m'ha dit res, mai. Jo crec que és la fortuna que he tingut, perquè ja dic que em torno una mica amb tot el que veig. I debutar doncs, quan arribes a Màlaga, doncs una mica sol, sense ningú, bueno, és una motivació extra, un regal, com jo sempre he dit, de tot l'esforç que porta, perquè jo no tinc una fortuna d'estar sempre a prop de casa. Ara, com després d'anys que estic a la pròpia, quan estic aquí, jo no parlo de tot, no sé si estic a res. I jo crec que és un regal que et dona el futbol quan t'hi dona, bueno, molta gent, com he dit a ells, mentalment has d'estar molt fort, perquè ja, jo crec que he passat més moments negatius que positius, per això els positius intento posar el màxim, i quan arribes ja a l'elit, bueno, certament que durarà molts condicionats, no? Com ja he dit, entrenadors, sistemes, que estiguis centrats en partits, perquè a vegades quan la gent te critica pensa que tu vols fer malament i no és així, no? No sempre vols fer, però hi ha bons moments, mal moments. I ja et dic, a vegades a mi el que m'ha marcat moltíssim són els bons moments que els recordo i és molt gratificant. Et demanem com a Pitu un exercici. No hem vist tan curta, o si l'hem vist res molt poc, perquè no hi ha és blanc i negre, és futbol blanc i negre, i no hi ha imatges. Si veiéssim curta, tu creus que veuríem un central què? Brutal, diferent, un tio treballador, Què veuríem? Jo veuria un referent perquè són números històrics.
de Vic, som números de contrat central, de la natura de les millors del món, i seria un referent per a terminar i seguir. Doncs ja està. Curta el primer gran referent de futbol gironí, fins aquí la xerrada. Ja està. Ja hem arribat al cap del carro. És broma. Com era Curta a casa, Joan? Perquè clar, estem parlant del Curta futbolista, però el Curta futbolista hi ha un moment que plega i ve a casa i jo no sé si ve ric, com acabarà sent Ric Piqué ara, que és el central del Barça, i té pasta per un tub, i ve aquell, i d'això, com és Curta a casa? Bona tarda. Bona tarda. Doncs bé, Ric no va pas per tant. Però, bueno, va viure els seus anys. Jo crec que amb molta intensitat, perquè encara recordo alguna vegada alguna anècdota que deia que quan una vegada que arribaven tard, que anaven en tramvia al camp de futbol, doncs que arribaven tard i van saltar per la finestra els jugadors per corrents per anar de joc. Llavors el meu pare era molt, no sé, era molt amic dels seus amics, era de fàbula. Jo tinc molt bons records. Jo sabia que no em va fotre res per prestar. O sigui que és una persona, vull dir... Jo entenc que quan estàs en un nivell alt, com ells mateixos, doncs tenen una altra visió del que és la vida. Han viscut molt més que nosaltres. Almenys, en el meu cas, que em poso, no? I el tenir aquesta visió tant d'això també, jo crec que són persones molt més entranyables, molt més que entenen les coses. Llavors, doncs, va, era una persona per mi ideal. Deixem que faci dues preguntes més. Com hem dit... Bueno, jo vull escoltar. No, sí. Bueno, segur que no pensava. Segur que no pensava que venia a escoltar. No, ho dic perquè quan el pare escolta la cançó de Patrona César Corral de Morell i Menchón, què diu? I falta en Curta. Bueno, jo sempre... La veritat és que jo sempre que escoltava aquesta cançó, sempre li... Curta, vas veure César Corral, no? Sense mi no sou ningú. És veritat. No, bueno, jo, jo li posava perquè sí, realment era l'època i jo crec que, bueno, de fet, el que dius que ja va ser cap al final, com deia, va ser cap al final, doncs potser tot poc encerrat que serà la part de les coses. Parlant amb en Joan, de la família, de com era en Curta a casa, una cosa que en el personal em diu, el recordo sempre molt enamorat de la mà. És un tret del pare, tremendament enamorat de la mare. Un bon patrimoni, sí. Molt bé. Tornem aquí per... Com es torna a Salt quan s'ha jugat a primera divisió? I us ho pregunto a tots tres. És a dir, jo que puc dir... que tots tenim, amb el que menys amb en Dani, amb Pitu i amb en Delfí molta, amb Dani Cabeces també, déu-n'hi-do, però fer una trucada de 30 segons, escolta, farem això a Salt, compti. Escolta, farem això, sí. I en Dani em va dir, hòstia, estic a Lleida, no sé què, i divendres em va enviar un WhatsApp, diu, seré aquí, que tinc una qüestió personal, seré a Salt, vindré. I aquí estan. Vull dir, que ells tornen a Salt, pan curta, de manera molt fàcil. Per tant, com es torna a Salt, com torna a caminar un Barçal quan ha debutat primer al camp de l'Atlètic Club, quan ha jugat 12 temporades a primera, quan ha guanyat títols, etcètera, etcètera. Jo crec que ella ara no ho diu. La gent potser veu aquest club de futbol com idealitza molt els futbolistes, i al final nosaltres som persones molt mals, que tenim les nostres famílies, i que conforme van passant els anys i te passes 14, 15 anys fora de casa, canviant de ciutat, amb la meva família,
movent els nanos de les escoles, no? A vegades, a mitja temporada, a mitja any, els nanos han de canviar d'escola. Tot això també porta una càrrega i un pensament important. I en un moment que també pensa, bueno, jo tinc ganes d'estar tranquil, d'estar firme i al final no sempre havia pensat que tenia una vida llarga, sinó que vaig anar preparant-te amb la vida per tornar aquí i, ostres, ja al final pensava, bueno, al final podré estar a la meva casa, ens podrem anar a casa al nostre gust, els nanos podran estar amb els avis, podran anar al col·legi i no tindran de canviar, no? Vas fent per la teva història, no? I jo al final, doncs normal, no? Tenim d'arribar a casa, ja crec que vivim en una de les millors províncies que es pot viure, per tant, no és molt difícil, no? Tornar a casa seria difícil, com vaig fer al principi, d'anar de Girona a Albacete, no? Vaig mirar el mapa on era Albacete i vaig seguir un directiu per arribar a Albacete, perquè si no, no seria ni què, no? No tinc de conya, eh? A veure, ja sé que era geografia, que era molt petit, però com a CT, quan me van dir, sabia que estava més o menys on estava, però vaig tenir que mirar, no? Bueno, al final, doncs, penses en el teu futur, penses en l'esperitat, no? I al final, tornes a casa, al final també depèn, no? De la vida pot, a vegades, sorgeixen oportunitats en altres clubs, en altres ciutats, no? Però, bueno, també he pensat tornar a casa, no sé, tranquil·lament. I tu i Dani us vull preguntar la mateixa cosa. Tu jugues aquell partit al Camp de l'Atlètico, tu una vintena de partits amb el Màlaga, no torneu a repetir la primera divisió. Això com s'entuma inicialment i què et queda després de no tornar a jugar al primer? Jo personalment ha sigut una carrera de concentrar dalt i baixos, d'una temporada d'estar dalt i l'altra d'estar baix. Menys ara al final que m'he pogut estabilitzar més. Però jo vaig passar a debutar la primera divisió a jugar a tercera l'any de la temporada segona amb el Girona. Llavors va ser un... En el moment sí que va ser un cop dur, que no m'esperava. Jo en aquell moment tenia 22 anys i al Barça B em van dir ets massa gran per estar al Barça B, o puja al primer equip o has de marxar. I el primer equip, aquella temporada, en el primer equip, hi havia totes les figures que hi havia. Ara sí que és més fàcil entrar-hi. Però en aquella època, doncs no. Em van dir, 22 anys, que és molt gran, tens que buscar una sortida. I vam estar buscant diferents opcions, tot i debutar a primera divisió una cosa que ha de sortir, representants pel mig, etcètera, etcètera, vaig acabar al Girona amb Feliç Alameda, on va trobar. I és una cosa que mai m'ha arrepentit, al revés, estic super orgullós d'haver pogut venir a tercera, fer la temporada amb el Girona i tornar a pujar a segona. A segona ve amb el Girona, que em va donar l'opció també de passar a segona. Anava fent salt de darrere i endavant. Per tant, a mi no em va suposar res això, ni mai m'ha suposat res. Per segona persona que m'ha ensenyat un poble a casa també, ser una persona humil, senzilla, i el que he estudiat com tornar a salt després de debutar a primera divisió, doncs, per mi és que és casa meva, i tinc els amics des de la infància, els mateixos, m'he canviat, sempre ser el mateix, jo vull primera, segona, on sigui. Per tant, a mi em va costar gens tornar a salt. Dani, perquè tu aquests 20 anys de partit tens un molt bon rendiment, home. Tot fa pensar que això ha de continuar. Sí, bueno, ara quan jo arribo en aquest moment al Compreser que ara ve a arribar, que està fent un estressor per la mare ara mateix, i justament quan arriba a jugar al Ferreira, un entrenador quan volia jugar a joves, i m'ho diu quan falten 48 hores per ficar pel cap i, bueno, te trobes una mica el que és el futbol també, perquè a vegades tu quan dius que el futbolista també passa per moments complicats i, bueno, em trobo molt jove en un moment molt delicat que, representant, va dir que l'única opció que tenia era de sortir fora d'Espanya, que no ho veia perquè no m'agraïa per tu, i tenia la conferència que acaba de pujar a segon A quan està allà i jo... Jo sempre ho dic, lluita de jugar de Camp de Terra, la primera sí que era un somni, però pujar, baixar, jo el més important que m'ha ensenyat el meu pare sempre és disfrutar, passant-ho bé, jo el que volia era jugar a futbol i ser disfrutant d'aquesta professió. Mai em deia, si baixes de primera,
sí que evidentment doncs, tens privilegis, no? Com tu has dit, no? Que a vegades la gent et veu com que ets un jugador o parla més del compte i jo sempre tinc 4 anys de la vida i no sé per tu ni es parlaré mai. I quan la gent ja et coneix una mica, doncs, ja tens el tracte i personal i ja canvia una mica d'opinió. Però sempre hi ha com una paret que a vegades costa perquè diuen no, som persones normals i corrents. I en el meu cas no, no va ser cap problema perquè jo el que volia disfrutar i als 33 també és el que busco disfrutar i va ser molt bé i va anar igual a la manera de dormir. Queda una cosa per explicar tan curta que no tenen ni en Parra, ni en Vergés, ni en Soler, tampoc en Gerli, ni en Fontàs, ni malauradament l'Arnau, ni cap jugador més que surt al llibre. Sí? Sabeu? No? Hi ha molts pocs jugadors de la Lliga Espanyola, molts pocs d'arreu de la Lliga Espanyola, de tot Espanya, que tinguin un carrer al seu nom, al seu poble. Molt pocs. Per tant, si em permeteu, farem una onda inicial, que gairebé és el que queda, per fer... Hola. De porter, hi posaríem Iker Casillas, que té un carrer a Móstoles. De central, hi posaríem, malauradament, Antonio Puerta, que va marxar també massa precipitadament i que té un carrer a Sevilla. Aquí tenim dos laterals esquerres i hem de putejar un dels dos. Per tant, no sé si voleu posar a la dreta Gordillo o Camacho. Por tanto, monta, monta tanto. Posem-hi Gordillo, que té... Ell és nascut al Mendralejo, però de molt petit, molt petit, molt més petit que en Curta de Benissal, molt petit, se'n va anar a Guillena, a Sevilla, i per tant allà hi té, també té una Sevilla, però en té una Guillena. I en Camacho, que tots sabeu que tenia les ronxes de suor aquí sota, que em feia d'entrenador, en té un a Cierta. Al mig del camp seria espectacular. En Vicente del Bosque, que té un carrer a Salamanca, efectivament, amb Andrés Iniesta, que té un carrer a Fuentealbilla, just al carrer on ell va néixer, i el Luis Aragonés, que té un carrer a Madrid, que és d'on és ell. Què podríem fer aquí? Posar dos asteriscs, perquè jo no sé si Del Bosque i Luis Aragonés tindrien el carrer de no haver estat seleccionadors nacionals. No ho sé, però el tenen. I com que van jugar, Real Madrid i Atlètic de Madrid, concretament, tenen el carrer. A la dreta hi hauria el de l'Ampolla, el malaurat Juanito. Estem ràpid i veloç, que va néixer a Fuengirola, que li va dedicar un carrer. A l'esquerra hi hauria Paco Gento, que com sabeu se'n va anar fa ben poc, i que era de Cantàbria, concretament d'Astillero. I de davanter centre aquí tindríem unes quantes opcions, no moltes, però unes quantes. Em decanto per un conegut de tothom, que és Enrique Castro Quini, que té un carrer aquí fora. Fins aquí l'onze inicial. No? Com? En falta un? Va, doncs posem-ho. Curta, que és de sal, i ja està, ja tenim el 11 inicial fet. Ja tenim el 11. Tenim un entrenador, voleu un entrenador? Posem-hi un entrenador, perquè només hi ha un entrenador que té un carrer al seu nom. Que és Arsenio Iglesias, campió de Lliga d'Arteixo. D'Arteixo, campió de Lliga efectivament amb el Deportivo de la Coruña. I a partir d'aquí, per acabar la convocatòria, sabeu la fulla allà de la convocatòria, qui sortirà a la segona part? Hi ha Ricardo Zamora, un mític, hi ha Josep Samitier, un altre mític que va ser jugador, entrenador i director esportiu, tots dos tenen carrer a Barcelona, hi ha tres jugadors nascuts a Bilbao, que són Rafael Moreno. Algú sap qui és Rafael Moreno? Ja l'hi, no em fallis. Ja,
Geli, no m'has estudiat, Geli. No, és que no estudiessis la geografia per ser un general de tècnic, és que no has estudiat els jugadors de futbol. Rafael Moreno li deien Pichichi. O sigui, qui és Pichichi? Cada any el que guanya, el que marca més gols. Per tant, Rafael Moreno Pichichi, que es diu Pichichi en nom seu perquè era un golejador, Pérez Lezama, que era un porter també de Bilbao, i Telmo Zarra, que és un altre il·lustre de l'època en blanc i negre, tots tres són de Bilbao. Complet això, Diego Tristán, que també ho coneixeu perquè aquest ja és de l'època més moderna, ja, ja us ho dic bé, l'Alcaba, Alcaba, Sevilla, hi ha Germán, que és un jugador de la Unió Deportiva Las Palmas dels anys 70, que era una referència amb el conjunt canari, hi ha un valencià que és Puchades, un mite de l'època, com us pot explicar l'Àlex, que era un seguidor del València, que sempre està tuitejant, venga, vamos, menys quan hi havia Emery, que no el podia veure. També us ho dic. Puchades era de Sueca, i acabaria això un jugador que, com ja li va jugar a l'Atlètic de Madrid, que és Melo. A l'època dels 70, Melo va jugar a l'Atlètic de Madrid, era de Plasencia i també té un carrer. A partir d'aquí, no busqueu més. Hi ha carrers que tenen, hi ha ciutats o pobles, localitats que tenen carrers dedicats a Cruyff, a Di Stéfano, a Samitier, a Camacho, a Gordillo, a Iker Casillas, però no són els propis. De fet, hi ha un poble que es va dedicar a posar carrers de futbolistes i és un festival. Però que en tinguin serien 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, més 11, 20, més un entrenador. Voleu dos directius? Sí que el té Gamper, suís, però afincat a Barcelona, i sí que el té Santiago Bernabéu a Madrid. I tindríem dos directius. A partir d'aquí no hi ha més. Per tant, si en Curta té un carrer a Sau, la guerra civil, perdó, la Segona Guerra Mundial ens va privar de que en Curta potser tingués un Mundial. I amb números més o menys igual, més o menys igual, i amb títols no hi ha color, vots a favor que en Curta és el primer gran referent del futbol gironí. Perdó, que hi ha un parell de preguntes. La d'en Vera no li deixaré fer, ja us ho explicaré jo, perquè ell vol explicar que en Curta va tenir la mala sort de jugar dues vegades contra el Madrid amb mal resultat. I què vols dir, Vera? Si ho sabia. En Curta debuta amb un 3-0 en contra contra el Madrid. Primer partit de Lliga de la temporada 42-43. 3-0 en contra. Si el Madrid ja no hi anava bé. Què té després? Un partit de Copa, si m'ho explicaré per llavors d'això, de la temporada del 43 també. El Barça guanya 3-0 al Camp Nou i se'n van a Madrid a passar. Però allà, diuen les cròniques i diu la Vox Populi, que la policia va entrar al vestidor, que van apretar a tothom, que no sé què, total, que el Barça perd 11-1 i queda eliminat. I queda eliminat. És a dir, que els dos... Es van assentar a terra al camp i van dir marxem, perquè això és impossible. La mitja part perdien 8-0 i el partit és el que és. L'època, 42, 43, és la que és. Però bé, no passa res. Si us serveix d'alguna cosa, la setmana següent, a la final, l'Atlètic Club va guanyar 1-0 al Madrid. Mira tu, tots contents. Saps què vull dir? Espera. Com el que estàs decidint ara, i aquí el percentatge aquest de l'Atlètic i tot això, has de comptar-hi aquest fet de la temporada 43, el que estaves explicant tu, davant del Bernabéu, aquí, o sigui, el 3-0, i els Corts, i llavors a Madrid a l'11-0. Ens ho vol. I llavors les noves llengües diuen que
va baixar la policia al vestidor i que els va dir, diu, no, no respondemos de vuestra seguridad. Sí. Jo vaig estar molt de temps buscant les cròniques d'aquest partit. I no sabia ni res de trobar-se, perquè no tenia les fetges, tal i qual. Fins que un dia les vaig trobar, la crònica. La crònica l'havia fet en Samarán. Els olímpics. I aquell explicava més o menys la veritat del que va passar allà. El que va passar aquell partit, no? Bé, i llegint la crònica, hi ha un gol que el marca en curta, en pròpia porta. Ostres! Dic, hòstia, jo no sabia que en curta havia jugat aquest partit. I vaig telefonar al Xico, al teu germà, i li vaig dir, escolta tu, el teu pare t'ha explicat alguna vegada el que va passar allà? Diu, sí, tu ho vas explicar. Diu, tu saps que es va marcar un gol en pròpia porta? Diu, i tant. Diu, la passa amb en Miró, diu, i en Miró, si la pilota anava per aquí, s'estira cap a la cantó. Dic, bueno, i no et va explicar res més? Dic, perquè allà, i allò, diu, jo ens ho volia sortir des vius. Llavors, això, a més, ho havies d'afegir així, per veure el context en què jugava ells. Era un context que, vaja, el part dominant era el públic. Llavors, segurament, aquestes trofeus que hi ha aquí, s'hauria sigut molt més ampliat si hagués hagut més imparcialitat. Diguem-ho així. Bons es fa mort que en Curta encara és més referent del món. Escolta'm. Et volia dir que el meu cunyari va ser un homenatge. El Camp de les Corts va ser l'últim partit que es va fer al Camp de les Corts. Ara m'ho ha aixafat. No, va, digues. Vàrem fer un homenatge al Camp de les Corts i diuen tots aquests, en Ramollets, tot aquest equip hi era. I li van fer una mà de regals al mig del camp que va ser massa. I va ser l'últim partit, després van tancar les Corts perquè ja tenien el camp nou a punt per poder anar a jugar allà. I llavors una altra cosa, que el meu cunyà li van trencar el menís i els lligaments al camp del Girona, eh? I no va, li van posar ferros, fil ferros. Fil ferros. Això estava dit de ficar. Fil ferros perquè no hi havia res més i va haver de plegar. Lliga amb això, que aquests anys són els anys que el Barça va 5 copes, que hi guanya Lliga, Copa, Eva Duarte, Trofeu Martín i la Copa Llatina, i és l'any que ja comença Kubala, Manchón, tota aquesta davantera, i ell acaba el 53 i el Camp Nou s'inaugura el 1957. 57. Per tant, 4 anys després de deixar-ho en curta, hi ha en Kubala que li va dir tu, la Bisbal, agafo tu ara ja, jo començo a tirar cap a salt, ja m'esperen. Algú més, alguna cosa aquí? No? Jo volia explicar una pàgina viscuda, amb en Curta i amb en Dolfijari. Era el 14 de desembre de 1988, en el rovell de l'Ordre de Girona. Aquell dia, la penya del Placet celebrava el cinquantenari. Tot un any va celebrar el 50 anys de la Constitució de la penya del Placet. I es va fer un acte final al local de la Caixa, a l'Auditori Narcís de Carreras, que jo vaig tenir la sort de portar-hi en subissaleta. I aquell dia es feia un homenatge, la penya del Placet feia un homenatge als jugadors del Girona que havien passat del Girona al Barça. El més que d'ell eren del fill, que estava la presència al meu costat. El més batà era en Curta, que estava al meu costat també. I el president de la penya de Placet era en Manel Lledó, també de Salt.
El delegat d'Esports de la Generalitat era en Josep Miquel, també de Sala. Jo de Sala. Va ser el seu número, el seu número. Sal capità, el cap de com vulgui. Bé, molt bona tarda a tothom. D'entrada, s'ha vist a mi que ho ha explicat molt bé, Sal Capital. D'entrada, agrair a la família que estigueu avui aquí. Jo crec que és de rebut poder presentar aquest llibre aquí a Sal, no? I tenir aquest record en Curta, perquè jo crec que hi ha pocs pobles o ciutats que dediquin carrers a figures o gent que ha tingut una trajectòria esportiva com la que ens heu explicat aquí. D'entrada també agrair als autors, en Jordi i en Papi, per tenir la voluntat de recollir aquesta informació aquestes dades. Jordi crec que ens ha donat una lliçó de capacitat de base de dades, que ha quedat realment sorprès de la capacitat de la presentació. Per tant, felicitats per la capacitat de poder exposar les dades tan ben ordenades i amb tant de contingut. Papi, també agrair-te que pensessis en Sal per fer aquest acte. Evidentment, a vosaltres per ser els protagonistes, els que d'una forma heu viscut, no?, aquesta experiència que també va tenir en Curta, de poder jugar a primera divisió, sortir de Salt, no?, i com diuen, no?, de veure món, no?, de veure món en el món del futbol no és més fàcil, el que ho heu explicat molt bé. S'ha de tenir el cap molt ben modulat, s'ha de tenir la capacitat d'afrontar les oportunitats i també els fracassos, perquè poder jugar sí, però mantenir-se un partit és realment complicat. Per tant, feliciteu-vos per la trajectòria i que al final que vosaltres, o gent com vosaltres, no?, com en Curta, arribi a jugar a primera divisió, al final és una projecció de qualsevol ciutat, en aquest cas per Salt, no? Per tant, nosaltres com a saltencs ens hem de sentir orgullosos i com a administració, com a ajuntament, ens toca fer actes com aquests per posar en valor aquella gent que d'alguna manera o altra ha sigut capaç de triomfar, en aquest cas, en l'èlit esportiu. I de fet, Salt i l'esport sempre van molt lligats. Jo crec que som un municipi amb molts aspectes de referència a nivell esportiu. Estem parlant de futbol, però podríem parlar perfectament de gent del món del bàsquet que ha arribat molt lluny, podríem parlar perfectament de gent del món de la gimnàstica que està arribant molt lluny i fa poc vam presentar els 40 anys del Salt Gimnàstic Club. Tenim referents olímpics que han participat en Olimpiades molt recentment, per tant, també ens en sentim molt, molt orgullosos. Tenim campions del món de caiac, que també és un esport més minoritari, però que també som un referent a nivell mundial. Per tant, Salt, esport, jo crec que té una vinculació i un vincle molt important. Per tant, nosaltres també, com a administració, com a ajuntament, ens toca posar en valor això i, per tant, actes com aquests és el que fan reforçar les figures de la gent que en un moment o altre han triomfat en el món de l'esport, en el cas del futbol, i que, per tant, en un moment o altre també han portat el món de Salt arreu. Li ho deia en Papi, no? O fi, quan havia d'arribar a missió, li vam dir que venia de Salt. I que no era Salt, no era costat de Girona, no? I, per tant, una mica la idea de l'acte que aquí, a nosaltres, com a ajuntament, ens sentim molt orgullosos de poder-lo fer, d'haver-lo pogut presentar aquí, i us recomano que el lliure el llibre, la presentació, però l'objectiu també és que la gent el remeni, el miri i que analitzi el món. Hi ha molts infinitat de dades, i estava repassant una miqueta aquí, i hi ha moltíssimes dades que la gent que us agrada el món del futbol i la història del futbol, de poder-lo remenar, poder-lo mirar i poder-lo d'alguna forma també buscar aquestes dades que en part ens ha passat en Papi, però que n'hi ha moltes més aquí en el llibre, que us convido que el pugueu mirar i que el pugueu gaudir. Per tant, moltíssimes gràcies i endavant. Gràcies.